Eclògic és una cooperativa de treball i la nostra activitat consisteix en la missatgeria de primera i última milla amb ciclologística, és a dir, amb bicicletes de càrrega i amb el suport d'un remolc per poder portar aquesta missatgeria. El comerç digital s'ha duplicat a l'última dècada, si no més. Què volem solventar amb això? Doncs, efectivament, no només el trànsit a les ciutats, que el 30% correspon al sector logístic, o sigui, aquesta entrega de mercaderies, sinó també baixar la contaminació acústica i, evidentment, la contaminació ambiental. També volem representar aquest producte i vendre'l per ajudar a altres entitats, a altres empreses que tinguin el seu propi sector logístic a transformar-se i formar part d'aquest canvi de paradigma. I en tercer lloc també volem donar consultoria i formació per aconseguir aquest canvi que no sigui cosa d'un o dos, sinó que sigui de tota la societat. Volem fer aquesta activitat de missatgeria amb la meitat del nostre equip provinent del tercer sector, perquè creiem que és una professió de futur, que s'ha de dignificar, que pot ser una oportunitat per moltes persones que es troben amb risc d'exclusió social, que pot ser una primera oportunitat per persones que no aconsegueixen entrar en el mercat laboral, que tenen risc d'exclusió, i volem ajudar a posar aquest granet per poder millorar les condicions laborals que avui en dia aquest sector presenta. I aquí tenim molts reptes, que és des de la consciència, l'actuació, el fer-ho d'una manera diferent, a reptes de caire més genèric o administració, o vulguis dir com vulguis, que ajudin a aquest canvi de paradigma, a una altra forma de funcionar.